Especialment a vosaltres, els representants dels nois i les noies, els nens i les nenes de la ciutat, alumnes de 5è de l'Escola La Flama i els de 6è de l'Ave Maria i l'Escola La Font, en aquest acte d'obertura de les festes de la misteriosa llum. Aquestes festes són possibles gràcies a l'esforç i la col·laboració de molta gent. Alguns d'ells han volgut acompanyar-nos en un matí tan especial. Els donem també la benvinguda. Regidores, regidors, Associació de la Misteriosa Llum, Club del Tenis Manresa, administrador de les festes d'enguany, el senyor Joan Vilanova i a les escoles La Seca i l'Espín, que tindran el goig de ser els propers pregoners. Sigueu tots molt benvinguts. Seguidament donem la paraula al senyor Àngel Valentí, president del Club de Tenis. Sempre de petit m'agradava imaginar-me viatjant en el temps, cap al passat, curiosament mai cap al futur, com segurament molts de vosaltres. Avui us proposo que pensem plegats com podríeu ser i viure els nens i nenes manresans dels anys de la misteriosa llum i de la construcció de la Seca, ara fa més de 6 segles. Posem, doncs, el calendari a la Manresa del 1345, quan, el 21 de febrer d'aquell any, i gràcies a la misteriosa llum, es posava fi al conflicte entre la ciutat i el bisbe de Vic, per la construcció, finalment, de la tan desitjada Seca pels nostres avantpassats. Ens trobem, però, en un context d'escassetat, en aquesta època medieval. Nens de la vostra edat, aviat, en 7 o 8 anys, havíeu de convertir-vos en un element productiu, de treball. A l'escola hi podíeu anar molt pocs i per poc temps, perquè als 12 anys ja us consideràvem majors edats. Havíeu de treballar com a petits artesans, o fent la collita o cuidant el bestiari. Els que vivíeu en castells, sí, hi havia castells d'aquella època, ho sabeu, bàsicament apreniu a caçar i a manejar l'arc i l'espasa. També jugàveu als escacs. Les nenes apreníeu música, lectura, oració i cosíeu, sí, com els vostres jocs més habituals. I moltes, malauradament, ja us casaven al voltant dels 11 anys. Tot plegat, fèieu en petit el que els vostres pares, a l'època, tal com si fóssiu gent gran petita. De fet, si us fixeu bé, en qualsevol pintura del romànic i gòtic, sempre us pintaven com adults en miniatura, vestits amb les mateixes robes i fent els mateixos posats que feien els grans. El que tenim avui i el que teníem segles enrere. Fets, rutines, realitats del dia a dia que avui fem i que ens semblen del tot normal, però que en temps passat eren del tot impensables. O feu, per exemple, l'exercici a l'inversa. Què pensarien els vostres companys manresans del 1345? De com viviu ara? De poder estudiar i aprendre durant tants anys, de poder fer esport i anar de vacances. Però esteu ben segurs, també, que els petits i joves manresans de l'època de la misteriosa llum gaudien i feien riures tal com vosaltres ho feu avui. Ben segur que corrien, saltaven i jugaven al carrer del Vals, venint del Carme, fins a arribar a la Seu, i baixant de dret cap al Cardener per creuar el Montvell. Com veieu, tota una autèntica activitat física medieval, com l'esport que segur practiqueu tots vosaltres avui en dia. I és que l'activitat física i l'esport eduquen per mitjà del moviment. Que tingueu una divertida
esportiva i activador de festa de la Llum 2016, els nens i nenes manresans del 1345, així ens ho voldria. Moltes gràcies. Així va ser com es va construir el canal per on l'aigua de l'Imbrogat arribaria fins a Manresa. D'aquest canal se'n van fer moltes ramificacions que portaven l'aigua a la ciutat i als camps de conreu del voltant. Això va permetre, i permet encara, regar una àmplia zona de la comarca i alhora assegurar que les llars de Manresa puguin disposar de l'aigua per al seu consum. La ciutat es defensaria com fos, però el bisbe era poderós. La rica Manresa va a nivell de missatges amb normes i discussions. Portava molts dies sense aigua, no plovia encara i la sequera els espantava. I ja desesperats, treien Sant Salvador per demanar aigua al Senyor. No van aconseguir que plogués. Es van reunir els consellers a l'església de Sant Miquel. Allà van acordar un nou projecte per construir una sèrie. Quan el bisbe se'n va assabentar, un moment va estar content. El rei Pere III vol venir al ball. Ja ho podeu fer. La construcció de la seu al Puig Cardener va continuar un segle més. A Sant Domènec, al costat del convent, van seguir construint una altra
Les obres es van parar i la sequera continuava. Una delegació de la ciutat de Manresa va tornar al papa primer sisè. Els manresans estaven nerviosos perquè ni el bisbe ni el rei Pere els donaven cap solució. El 21 de febrer va sortir la flor de l'ametller i... La llum va il·luminar Manresa. El mateix papa de Roma va voler que es complís el tracte. A Manresa la séquia s'estava a punt d'acabar. La sèquia va finalitzar. Més sequera ja no hi haurà. Amb l'aigua va arribar la vida terrena. És per això que la vida i la prosperitat es van instal·lar a través de la ciutat. Els camperols ja no estaven preocupats, perquè totes les seves terres tenien aigua i va passar de no donar cap fruit a ser un pèrdut. La força de l'aigua passant per la séquia podia posar les divinitats de la ciutat. La població treballava en molins, calents, serradores, pins, i feien la seva vida al voltant d'aquesta creuada arribada. Ajudar-los a aconseguir allò que els cal ha de ser la prioritat per a qualsevol que vulgui representar-los. I ja no som en temps del rei Pere III i els privilegis han passat a la història. Nosaltres som aquí per servir-vos, recordeu-ho. Perquè recordar la història, conèixer-la, ens ajuda a estimar-la i us convido a descobrir-la en cada raconet de la ciutat i veureu com els manresans de tots els temps han lluitat per construir una ciutat viva, propera, oberta i acollidora per a tots. Ajudeu-nos els grans, com heu fet avui, a mirar-la d'una manera diferent, il·lusionada per un futur millor, que hem de construir junts, per a tots, per als que hi vivim ara i per als que hi viuran després, com ja van fer aquells manresans del 1345, que a més de solucionar l'urgència d'aigua per a la ciutat d'aquell moment, ens deixaren un llegat, una de les joies més preuades de la ciutat, la séquia. Rebeu les nostres felicitacions i agraïment a tots vosaltres i en nom de tot el consistori us convido a gaudir i viure intensament d'aquestes festes de la llum. Moltes gràcies.
Mira aquí, mira aquí. Ah, això. Ciudad.
dels nois i les noies, els nens i les nenes de la ciutat, alumnes de 5è de l'Escola La Flama i els de 6è de l'Ave Maria i l'Escola La Font, en aquest acte d'obertura de les festes de la misteriosa llum. Aquestes festes són possibles gràcies a l'esforç i la col·laboració de molta gent. Alguns d'ells han volgut acompanyar-nos en un matí tan especial. Els donem també la benvinguda. Regidores, regidors, Associació de la Misteriosa Llum, Club del Tenis Manresa, administrador de les festes d'enguany, el senyor Joan Vilanova. I a les escoles La Seca i l'Espí, que tindran el goig de ser els propers pregoners. Sigueu tots molt benvinguts. Seguidament donem la paraula al senyor Àngel Valentí, president del Club de Tenis. Sempre de petit m'agradava imaginar-me viatjant en el temps, cap al passat, curiosament mai cap al futur, com segurament molts de vosaltres. Avui us proposo que pensem plegats com podríeu ser i viure els nens i nenes manresans als anys de la misteriosa llum i de la construcció de la SEC, ara fa més de